L'Atlètic Prat Delta és el primer equip de futbol amateur pretenc que torna als entrenaments. Ho ha fet aquest dilluns sota una sèrie de mesures de prevenció a les quals també s'haurà d'acostumar al futbol territorial, com són el control de la temperatura corporal, la desinfecció del material a cada ús o la disposició de dispensadors de gel higiènic a diferents punts de la instal·lació. L'equip vermelló es va quedar a les portes de l'ascens a Primera Catalana. Subcampió i empatat a punts amb el líder, la federació va decidir promocionar només els 3 millors segons de la categoria. Un cop difícil de pair que encara cou, però del qual es volen refer aquesta temporada i lluny d'escudar-se, entrenador i capità deixen clar que el repte és igualar o superar la fita assolida aquest darrer any. L'any passat ja era salvar la línia del descenso i a partir d'ahí ver lo que podíamos hacer. Ya, bueno, como primicia, como lo quieran saber, el equipo va a luchar por tratar de ascender. El equipo está doblemente motivado por ese aspecto, que quieren afrontar esta temporada con la espinita del año pasado y demostrar a la gente que lo que pasó el año pasado no era una coincidencia, sino que es un trabajo detrás y que se va a intentar este año afrontarlo de la misma manera. I ojalá sea con el premio merecido. 15 jugadors continuen respecte al darrer curs, tot i que l'equip perd dos integrants clau, com Isma Cabello i Chechi. Amb dos han marxat al Viladecans de Primera Catalana. Com a contrapartida, 11 nous futbolistes s'entrenen sota les ordres d'un Seba Solalde que també continua. D'aquests 11, 9 s'hi quedaran i tancaran una plantilla de 24 jugadors. L'Atlètic és un dels equips més matiners de la Lliga i gaudirà d'una preparació de 7 setmanes necessària per agafar rodatge després de mesos d'inactivitat. Hemos postergado demasiado muchos entrenos que íbamos a hacer, que no íbamos a hacer por el tema, pero ahora cumplimos el protocolo, así que el 17 empezamos y vamos a empezar muy, muy lento. La pretemporada tenemos 7 semanas, al cual 7 semanas nos da más que suficiente como para preparar al jugador sin tener lesiones. Els equips enceten la pretemporada sabent únicament format i rivals. Enguany, la segona catalana es divideix en 12 subgrups i l'Atlètic ha quedat enquadrat al grup 3A amb la Terlenca. Els 3 millors classificats de cada subgrup disputaran una lligueta per pujar de categoria i la resta d'equips una fase de permanència. Aquests són els únics detalls que es poden assegurar al 100%. La Federació Catalana de Futbol va fixar el 3 i 4 d'octubre com a data d'inici de les competicions territorials i sota aquesta previsió treballa l'Atlètic, però com tots els clubs, conscients que tot pot canviar en qualsevol moment. Amb la necessitat de complir el protocol, els clubs amateur calculen que les despeses es multiplicaran i la majoria d'entitats s'han vist obligades a estrènyer el cinturó per cobrir una temporada que, a més, pot estar plena d'imprevistos. Con presupuesto se puede llegar a muchas cosas, pero con el alma y las ganas de estos jugadores, muchísimo más. Y ahora con el tema del virus y los protocolos, nos vas a tener que ajustar un poquito más, porque eso cuesta dinero. Ja s'han tancat la disputa d'una sèrie d'amistosos, tots en cap de setmana, el primer d'ells contra el Sant Boià. Els focus estaran pendents d'un Atlètic Prat Delta, que ara reprèn el camí a la recerca d'un somni interromput.